Amb la calor, els mosquits es fan notar, especialment en zones humides com el Delta de l'Ebre. Per combatre la població, el Consorci de Polítiques Ambientals, el COPATE, aplica tractaments antilarvaris. Aquesta setmana s'ha iniciat el primer dels tres programats als arrossars en tots els nuclis de població i urbanitzacions. Es fa un tractament que consisteix en aplicar el producte en un marge d'uns 500 metres al voltant dels diferents pobles del Delta o d'urbanitzacions. Es tractaran 2.100 hectàrees. Paral·lelament, el COPATE també actua contra el mosquit litoral, que pon els ous al fang d'espais naturals. Té un comportament més agressiu i també més imprevisible. En funció de com vagi l'estiu, si s'inunden moltes zones, si hi ha molts de fronts meteorològics que passen, i el que implica és una baixa de pressions atmosfèriques i un augment del nivell del mar, pues s'inundaran zones i apareixeran mosquits. Llavors nosaltres hem de tractar. Els tractaments programats es perllongaran fins a mitjans d'agost.